Data d'arribada. 2011. Poble. Selva. Del camp. Per la vitamina C. Ha estat un aterratge galipàndric. Resulta que l'altre dia anava caminant tranquil·lament pel carrer, anava xino-xano, allò per estirar una mica les cames, i de cop i volta va començar a bufar un vent molt fort i molt gelat. I jo, com que em vull fer sempre el valent, anava amb mànigues de camisa. I va començar a bufar aquest vent molt fort i em sembla que em vaig acostipar de valent. Perquè com que en aquesta missió especial d'Agent Secret que tinc he de visitar diferents escoles perquè els nens i les nenes facin fantàstics plats de fruita que cuinin, doncs mira, podria ser la solució per curar-me d'aquest constipat que tinc. Una fruita ideal per a constipats com el meu és el préssec. Va molt bé. Quina casualitat! Ara que hi penso, en aquesta escola que avui visito, em cuinaran un plat amb préssec. Bona tarda a tothom! Avui al Tastafruita, l'agent secret i viatger en el temps Martí Massafré va a la recerca del préssec. I és que s'ha de curar d'una calipàndria de campionat. Per a fer-ho, visita l'escola Gil Cristià i Arbós de la Selva del Camp, on cuinaran un ou ferrat. Sí, un ou ferrat, on no hi ha ni un sol ou en els ingredients. Ho faran amb poma, iogurt i préssec. Aquesta última fruita ideal pels refredats. Esteu preparats per cuinar aquest Ou ferrat amb patates. Doncs vinga, som-hi! Nosaltres hem cuinat un ou ferrat que sembla un ou ferrat, però no és de veritat. Un moment! Abans de cuinar i menjar-nos el plat, què hem de fer? Això. És de préssec, iogurt i poma i canela. Doncs primer hem tirat el iogurt al plat. Ho hem escampat i després ho hem posat en préssec. El iogurt fem veure que és el blanc de l'ou ferrat i el préssec, partit per la meitat, fem veure que és la llema. I després hem posat les pomes. Realment, les patates són la poma. Quan ja hem acabat de fer les patates, hem sucat cadella. La part que més m'agrada del plat és la patata perquè està molt bona. El préssec es aporta aliment i suc. Per esmorzar menjo o poma, o pera, o taronja, o mandarina. Per postres, i la que més menjo és la poma. Per berenar, cireres, plàtan i maduixa. I per sopar, plàtan, pera, taronja, poma, de tot, totes les fruites. I després de veure com heu fet aquest suculent ou ferrat, què us sembla si passem al rànquing de posicions? Sí! Au, el rànquing. Oh, ara no sé si això és un ou ferrat o és fruita, això. És que fa molta pinta d'ou ferrat, Ai, què us sembla si ho tastem? Sí? Sí! Au, endavant.
Sis. Galàxia... Res. 2, 8... Temps? Per la vitamina C. M'hauria perdut un espai-temps. Ara tocat amb els guants! Sort que he recuperat els mocadors de paper, si no hauria deixat les mànigues de la camisa ben verdes. I això no pot ser. També tinc el nas molt vermell. Necessitaré un remei per estar tan guapot com abans. El mateix préssec que m'ajudarà a recuperar del refredat també m'ajudarà a recuperar la meva bellesa habitual. Hola. Hola. Perquè el préssec potencia la bellesa, ara que hi penso. Imagineu-vos, si mengés molts préssecs del segle 51, si ara ja soc guapo, imagineu lo guapo que seria. Ah, és aquí. El punt de retorn al futur. Que no funciona, Funciona.